l'ovelleta que va venir a sopar. Un altre cop sopa de verdures, es queixava el vell llop. Tant de bo tingués una ovelleta, em prepararia un bon estofat, el meu menjar preferit. Just aleshores... Era una ovelleta. Que puc passar, si us plau? Va dir l'ovelleta. Sí, estimada, passa, passa, arribes just a temps per sopar, va respondre el vell llop amb to burleta. L'ovelleta tremolava de fred. I ara, va pensar el vell llop, no puc menjar-me una ovelleta que estigui tan gelada. Odio el menjar fred. I la va apropar a la xemeneia perquè s'escalfés. El vell llop va buscar la recepta d'un estofat al llibre de cuina. Li venia salivera només de pensar-hi. L'ovelleta també tenia gana i li roncaven els budells. Rum, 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 rum. I ara, va pensar el vell llop, no puc menjar-me una ovelleta si li ronquen els budells. Podria tenir una indigestió. I li va donar una pastanaga per menjar. El farcit, va pensar. L'ovelleta es va cruspir la pastanaga tan ràpid que li va venir cinglot. Hip! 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 I ara, va pensar el vell llop, no puc menjar-me una ovelleta que tingués cinglot. Em podria fer venir cinglot a mi també. Però el llop no sabia què fer perquè li passés. Ho va provar llançant l'ovelleta en l'aire. Hip! Però no va funcionar. La va aixecar agafant-la pels peus. Hip! Però no va funcionar. Li va fer voltes i més voltes. Hip! Però tampoc va funcionar. El vell llop va agafar l'ovelleta a coll i li va donar uns copets a l'esquena amb la seva gran i peluda grapa. L'ovelleta va parar de tenir cinglot. Es va raulir sota el pèl del morro del vell llop i de seguida es va dormir als seus braços. El vell llop tenia una sensació estranya. Era la primera vegada que el seu sopar l'abraçava i de sobte va perdre la gana. L'ovelleta roncava dolçament sota la seva orella, un ronc rere un altre. I ara, va xiuxiuejar el vell llop, no puc pas menjar-me una ovelleta que ronqui. El vell llop va seure al balancí prop de la xemeneia, amb la tendra ovelleta a la falda, i va pensar que feia molt de temps que ningú l'abraçava. El llop la va olorar un cop i un altre. Aquella ovelleta feia realment molt bona olor. Oh, va dir el llop, si me la menjo de seguida no passarà res. I quan estava a punt de cruspir-se-la, l'ovelleta es va despertar i li va fer un gran petó. Mua! No! Va cridar el llop. No és just! Sóc un llop gran i dolent i tu ets un estofat! Estofat, va dir somrient l'ovelleta i assenyalant el vell llop va afegir. Et llop? Oh senyor, dona'm forces! Va remugar el vell llop. Te n'has d'anar! El llop va abrigar bé l'ovelleta i la va treure de casa. Ara vés-te'n! Va cridar. Si et quedes aquí, et menjaré i després tots dos ens en penedirem. I va tancar la porta amunt. A fora era fosc i feia fred. L'ovelleta va picar a la porta. Diop, va cridar, puc entrar, Diop? Però el vell llop es va tapar les orelles amb les mans i va començar a cantar. La, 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 fins que ja no va sentir l'ovelleta. Finalment es va fer el silenci. Gràcies a Déu se n'ha anat, va pensar el llop. Aquí, amb un vell llop afamat com jo, no estava segura. Després va començar a pensar en l'ovelleta tota sola al bosc. Potser s'ha perdut. Potser s'ha congelat. Potser se l'han menjat. Oh no, què he fet? Va udolar el llop. Es va aixecar i va obrir la porta. L'ovelleta se n'havia anat. El vell llop va sortir corrents cap a l'obscur bosc cridant «Ovelleta, ovelleta, torna! No et menjaré, t'ho prometo!» Més tard, molt més tard, el vell llop va tornar a casa seva, trist, decaigut, cansat i sol. El llop va obrir la porta i allà, al costat de la xemeneia, hi havia l'ovelleta. «Has tornat!» va dir el llop content. «No tens cap altre lloc on anar?» L'ovelleta va fer que no amb el cap. Aleshores t'agradaria quedar-te aquí, amb mi? Va preguntar el llop. L'ovelleta el va mirar fixament. No em menjaràs, Diop, de debò? Va dir.
I ara, va respondre el llop, no em puc menjar una ovelleta que em necessita, em podria fer venir cremor d'estómac. L'ovelleta va somriure i es va llançar als braços del vell llop. Tens gana, estufat meu? Va preguntar el llop. Et ve de gust una mica de sopa de verdures? És el meu menjar favorit.